Com a conclusions, simplement dir o pensar o transmitir que per actuar en l'arquitectura popular s'ha d'actuar en carinyo o en amor, ¿vale? A més de conèixer com està fet i de més, i que tenim que intentar fer-ho bé i que al final del que nosaltres fem quedaran les empremtes per al futur, ¿vale? Qualsevol actuació en un edifici al cap dels anys està ahí, ¿vale? Però tant aquestes marques queden i tenim que ser respectuosos en el que hem heretat i en el que nosaltres donem per al futur, ¿vale?